De fet, no deixem les qüestions vinculades al medi ambient. Volem parlar dels bancs de terres. En aquest cas, són bancs de terres per evitar el despoblament, per evitar els incendis forestals. Anem fins a Móra la Nova. Allà hi tenim el nostre company, el Roger Font, que ens ho explica. De fet, és un dels últims municipis que s'ha afegit a aquest projecte del banc de terres. Roger, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs, efectivament, l'Ajuntament de Móra la Nova s'hi ha adherit fa molt poc i, de fet, el regidor amb el que parlarem, que és el Ferran, és també regidor d'aquí de Móra la Nova, és vicepresident del COPATE, d'aquest consorci que ha creat el Banc de Terres. Ferran, per què us heu adherit com a Ajuntament? Heu vist la necessitat aquí a Móra la Nova de recuperar finques que estan abandonades, no? Sí, bueno, una mica l'adhesió de l'Ajuntament de Móra la Nova és també per mantenir el que és el mosaic agroforestal. Tenim un terme petit, podem controlar bastant bé, tenim moltes finques treballades. La idea és que es mantinguin aquestes finques treballades i que el bosc no guanyi terreny a les finques que estan treballades ara mateix. Ferran, des del COPATE heu treballat amb la creació d'aquest banc de terres que a poc a poc s'hi van adherint diversos ajuntaments. És l'objectiu que cada ajuntament tingui el seu propi banc de terres per coordinar de forma local tots els terrenys que tenen al municipi, el terme municipal. Sí, des del COPATE i des de el que és l'Ebre Biosfera van fer una subvenció del PEC i que ens van atorgar i han fet aquesta eina de treball per a que tots els ajuntaments locals se puguin adherir i puguin fer servir aquesta eina per a ajudar els pagesos nouvinguts i també els pagesos que tenen ara o gent que vol adquirir una finca per a treballar-la. Anem a ficar-nos en això, Pluc, que ens ha agafat l'aigua, eh? No ens ho esperàvem. I anem a parlar amb el Marc, que el teníem preparat amb el portàtil, perquè els volíem ensenyar, Marc, la plataforma a través de la qual vosaltres gestioneu el Banc de Terres. És una plataforma on hi aneu introduint les dades de la gent que va facilitant que les seves finques puguin ser arrendades. Hi ha moltes possibilitats per poder arrendar una finca des del moment en què es pot pagar o pot ser arrendada a canvi d'un tant percent de la producció que pugui donar aquella finca, no? Exacte. El que vam fer en el projecte del PEC Ebre Biosfera, en este Banc de Terres Ebre Biosfera, va ser crear els instruments perquè qualsevol ajuntament o inclús cooperativa pogués crear el seu propi banc de terres. Llavors vam definir una plataforma de manera que aquí pots anar registrant les finques, o sigui, ara el nou dinamitzador de l'Ajuntament de Móra la Nova podrà definir aquí, anar anotant les finques que es donen d'alta i les condicions que vol posar el propietari. Després tenim un servei jurídic que el que pot fer és donar garanties jurídiques de cara a la propietat, tant al propietari com a l'arrendatari. Llavors una mica tota aquesta dinamització, aquests instruments són els que se faciliten als ajuntaments o les cooperatives a nivell de Terres de l'Ebre perquè d'una manera senzilla puguin desenvolupar el seu banc de terres a nivell local. Moltes gràcies, Marc, també per haver-nos acompanyat. I volem acabar parlant amb pagesos del territori per saber com veuen que les finques d'aquest territori es puguin acabar dinamitzant. Precisament un dels objectius és evitar el despoblament en zones rurals i també els incendis forestals, perquè el fet que les finques estiguin treballades, Jaume, permet evitar els incendis. Tu ets pagès, treballes moltes finques. Com veus que es posi en marxa un element d'aquestes característiques al territori? Doncs jo ho veig molt positiu, tant per la gent, perquè en els pròxims anys hi haurà moltíssims pagesos que es jubilaran o deixaran la seva activitat, quedarà molta terra sense treballar i se li ha de donar una sortida, i des d'Unió de Pagesos també ja fa uns anys que donem suport a pagesos que són nouvinguts al territori, que agafen terra, no, que agafen terra, i els estem donant tant un assessorament com el suport que necessitin. I aquí a la Ribera una de les coses que també ens hem de començar a mirar una mica és quina gestió l'estem donant a la terra, perquè en breu ens passaran moltes infraestructures pel nostre territori i podria haver que moltes finques rústiques perdessin el valor degut a que tinguessin una línia d'alta tensió sobre. Moltes gràcies, Jaume, per haver-nos acompanyat també. Un banc de terres que fa 4 mesos que va començar, que els ajuntaments s'hi van adherint a poc a poc i que qualsevol persona que estigui interessada en vindre a viure aquí a les Terres de l'Ebre, en una finca o explotar un espai agrari, ho pot fer buscant al cercador Banc de Terres Ebre Biosfera i allí els surt tota la informació. Com sempre, una bona iniciativa les que ens arriba des de les Terres de l'Ebre. Roger, moltíssimes gràcies per explicar-nos-la aquí al Fet a Mirar.